500 persones es van manifestar aquest dimecres 1 de maig a Manresa per commemorar el Dia del Treballador. Els manifestants van passar pel centre de la ciutat començant a les 12 del migdia a la ben plantada i acabant a la plana de l'Om. Un acte tranquil i pacífic que enguany tenia com a lema «Treballem menys, treballem totes». Al llarg del recorregut, els manifestants van cridar diverses proclames com ara «Els carrers seran sempre nostres» i també consignes contra la precarietat laboral o les condicions laborals de les dones. Aquest any tornem a estar l'1 de maig fent la manifestació, que ja és un acte fixat a l'agenda de Manresa. Considerem que no el podem deixar perdre, ja que és un dia clau en la lluita obrera. I nosaltres, com sempre, reivindiquem les millores de les treballadores i treballadors del món i, sobretot, animem a la gent a organitzar-se i acostar-se a aquelles lluites que hi ha arreu dels Països Catalans. Una manifestació que va tenir, com és habitual, presència policial. Les furgonetes dels Mossos d'Esquadra protegien l'edifici dels sindicats al bell mig del passeig de Pere III i també la comissaria de la Policia Nacional a la plaça d'Espanya. Una manifestació convocada per diverses entitats. La comissió del 8 de març... L'organització farà un parlament en clau antifeixista. Per això reivindiquem prou de violències masclistes, quotidianes, invisibilitzades. Que tindran van llegir una vivenda por nuestro color. Con nuestras viviendas. No está